Com sempre, en aquest programa fomentem el tema de l'envelliment actiu i saludable. Avui també en parlem, però des d'una altra òptica. Parlem de les persones amb intel·ligència límit. Primer, doncs, sabrem què són aquestes persones, quines necessitats tenen i, sobretot, si els equipaments, les llars i les residències estan adaptades perquè aquestes persones tinguin millor qualitat de vida. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Es calcula que al voltant d'un 2% de la població de Catalunya està afectada per la intel·ligència límit. Aquestes persones amb discapacitat intel·lectual tenen un procés d'envelliment més ràpid que la resta i no se senten còmodes en les residències convencionals. Perquè aquestes persones gaudeixin d'un envelliment actiu i saludable, és necessari crear alternatives com, per exemple, habitatges tutelats, llars residències i espais adaptats a les seves necessitats. Les persones amb intel·ligència límit necessiten un acompanyament per iniciar el procés d'envelliment. I per parlar del tema d'avui ens acompanya l'Anna Rollo, que és psicòloga de l'Associació Catalana d'Integració i Desenvolupament Humà. Moltes gràcies per venir aquí a Terrassa. Del mateix equip també ens acompanya l'Helena Godoy, que és la cap de l'àrea d'habitatge d'aquesta associació. També ens explicaràs com estan aquests habitatges, perquè segur que molta gent no sap que hi ha moltes necessitats i les hem de difondre des d'aquí. L'Anna García, que és directora del Departament Social Servei Transversal Prodiscapacitats, Fundació Privada Terrassenca, més coneguda a Prodis. Suposo que des de Prodis també hi ha moltes necessitats que hem de donar a conèixer per cobrir-les, no? També el que entrarà molt a veure és el tema psicològic. Igual que l'Anna ens ve d'aquesta associació de Barcelona, a Prodis també tenim psicòlegs com la Ainhoa Riello. Gràcies per estar amb nosaltres. Segur que feu molt bona feina perquè hi ha moltes necessitats i segur que potser, Ainhoa, faltarien molts més companys, molts més treballadors, no?, per cobrir aquestes necessitats. A la segona part potser en parlarem de totes aquestes necessitats. Això sí, el públic que ens acompanya avui, espero que tinguin moltes coses a dir perquè ells ens venen de Prodis i d'aquesta associació de Barcelona i com ells som usuaris, com ells som persones implicades, ens poden explicar el seu dia a dia. Però per començar, Anna, tu com a psicòloga, ens interessaria saber que ens expliquis què són les persones amb aquesta intel·ligència límit, perquè potser vosaltres ho teniu més avançat, ho teniu més clar, però em sembla que la majoria de la societat no. Abans d'explicar-te què és la intel·ligència límit i les característiques que tenen aquestes persones, m'agradaria comentar que són persones que no tenen cap tret físic que les identifiqui, com per exemple una persona amb síndrome de Down, no?, que des de que neix doncs, l'entorn ja es prepara i s'adapta per les seves necessitats. No? En canvi, amb les persones amb intel·ligència límit, ara explicaré quines són les seves necessitats, però l'entorn sovint tarda en adaptar-se i es triga a fer un diagnòstic i això té unes conseqüències a nivell psicològic que després s'han de treballar. No? Segons l'Organització Mundial de la Salut, la intel·ligència límit seria en aquelles persones que tenen un CI just per sota de la normalitat. Estaríem parlant entre 70 i 85. Aleshores, estaríem en una franja que no es pot dir que sigui discapacitat intel·lectual, però tampoc es pot dir que estiguem dintre la normalitat. Val? Però, a banda d'això, jo crec que el més important i el que va quedar molt clar és que són persones que han de presentar, com a mínim, dificultats en dues de les àrees a nivell adaptatiu, com, per exemple, a nivell de comunicació, a l'hora d'expressar-se o d'entendre el que se'ls està explicant, a nivell social, en la cura d'un mateix, alimentació, higiene... Bueno, hi ha moltes àrees, no? I, en definitiva, són persones que en el seu dia a dia necessiten uns suports. Clar. Parlant d'aquest suport i també d'una inclusió, no? Perquè suposo que, Helena, aquestes persones, com bé ens ha explicat l'Eva, tenen unes característiques que no són físiques, no es veuen a simple vista, però que sí, necessiten aquest suport. Però com es desenvolupen en la pròpia societat aquestes persones? Clar, doncs, justament, no? La societat posa moltes traves perquè la dificultat que pot haver en algunes d'aquestes àrees a l'hora, per exemple, de treballar, per exemple, pot ser que siguin gent que necessitin més temps a l'hora de fer una tasca o d'aprendre o de seqüenciar, per exemple, una tasca. Llavors, necessitaran un suport o potser necessitaran les instruccions d'una altra manera. Llavors, si la persona que els està empleant en aquell moment, l'empresari, no coneix les característiques de la persona, es demana potser un ritme, no?, en la societat en la que estem, que cada vegada és més competitiva, és més exigent, s'està demanant un ritme de feina que la persona no pot donar. I aquí és on surten moltes vegades les dificultats i la importància d'aquest acompanyament, no?, i d'aquests suports
en moltes àrees, no només en l'habitatge, sinó també en l'àrea laboral, el poder fer aquest suport a la persona i fer el suport a la societat, anar preparant a la societat, no? Aquest treball també que fem amb la societat. S'ha de treballar des de dintre i des de fora, perquè tots passegem per al carrer. Això ho sap molt bé la Fundació Prodis aquí a Terrassa, porta més de 50 anys treballant, i treballen d'aquesta manera, treballen d'una manera transversal, però vosaltres dieu més de promoció integral. Anna, fins a una radiografia d'aquesta promoció integral que dieu des de Prodis. Doncs des de Prodis el que intentem és donar tot tipus de servei a les diferents necessitats que van tenint les persones a partir dels 18 anys. I això vol dir atendre des de necessitats ocupacionals o necessitats laborals. També a vegades el que falta és un servei que seria com una llar residència o pisos. A vegades el que necessiten és el suport a través de la família. També una de les necessitats és enriquir el lleure, que hi hagi més possibilitat d'activitats esportives o d'altres tipus. Ajuda per prendre decisions, ajuda per fer una miqueta, definir la pròpia vida, cap on vols anar, què vols fer. I després tenir en compte que tot això doncs, ho anem fent a partir dels 18 anys, però de fet els acompanyem fins al final de la vida. I que les necessitats no són sempre les mateixes i ens hem d'anar adaptant a com van canviant. Cal dir que Prodis és una entitat, una fundació que treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral i també malaltia mental. En canvi, Helena, vosaltres, la vostra associació és més concreta amb la intel·ligència límit, no? Sí. Quantes persones en principi hi ha a la vostra associació amb aquestes característiques? Clar, des de la nostra entitat actualment s'atenen 600 persones aproximadament, la gran majoria amb un diagnòstic d'intel·ligència límit, però sí, també ja tenim persones amb discapacitat intel·lectual lleu. Llavors, sí que s'intenta fer també un abordatge integral. Clar. I des de CIT el que pretenem és, des de l'escola, que la gent pot entrar a l'escola d'ESO adaptada, es fa una adaptació curricular i una adaptació en temps, i la gent des dels 12 anys pot entrar a l'escola. Hi ha també tota una àrea laboral, que és el que parlava abans, dels suports a nivell laboral, però també la preparació a l'hora d'elaborar un currículum, a l'hora de fer recerca de feina. Hi ha una formació professional adaptada, també. Hi ha l'àrea d'habitatge, hi ha l'àrea de psicologia, hi ha l'àrea d'oci i lleure, i hi ha una fundació en tutelar. Vull dir que el que pretenem és això, no? Intentar donar resposta al que parlàvem, no? Als diferents moments vitals de les persones i a les diferents necessitats. Per exemple, en el tema de Prodis, l'àmbit ocupacional, hi ha gairebé 190 persones, 103 ateses en el tema laboral i unes 97 ateses en el tema de l'habitatge. Parlant justament del tema laboral, Ainhoa, tu com a psicòloga, explica'ns una miqueta com funciona el CET, que és el centre especial de treball que tenim a Prodis. Nosaltres atenem a persones amb discapacitat intel·lectual, però també, com molt bé has dit, a persones amb malaltia mental o bé amb paràlisi cerebral. El que fem és intentar oferir el suport que aquelles persones necessiten doncs, per poder dur a terme la seva tasca, no? Com molt bé deia l'Helena, no? Tot aquest tema a vegades de seqüenciació de tasques, no? d'indicar doncs, no? les tasques d'una manera determinada. Uh-huh. Això potser en una empresa ordinària és més difícil perquè no hi ha aquesta comprensió, no hi ha aquesta cultura, no? Una mica, de que aquest col·lectiu té aquestes necessitats especials, i això és el que intentem oferir des del Centre Especial de Treball, a través d'uns monitors, que són els que fan l'atenció directa, i després hi ha uns tècnics que fem tot el suport des de darrere. Clar, tant com Prodis com la vostra associació treballa perquè aquestes persones tinguin millor qualitat de vida, es puguin arrelar a la societat i puguin estar més integrades. Però clar, llavors arriba un moment que aquestes persones doncs, necessiten doncs, un habitatge. No? En el cas de Prodis, per exemple, aquests treballadors que practiquen l'oci, la cultura, els esports, teniu aquests habitatges. Anna, ens parla'ns de com són aquests habitatges, quines característiques, com són? A veure, els nostres habitatges des de fa molts anys estan molt estan dispersos per la ciutat. No tenim unes unitats de molta població, sinó que tenim unes cases petites, com a màxim 15 places, no? I fins i tot en tenim diversos que són de 5 places. Estan això, integrades al nucli urbà. Després són serveis que funcionen en relació amb els centres diurns, és a dir, es tanquen durant el dia perquè les persones van o bé al centre ocupacional
o bé van al centre especial de treball. Només hi ha l'excepció d'una residència que es va obrir el 92, que la mantenim oberta les 24 hores, sempre amb una mica en previsió de que ja es anava veient a venir, que moltes de les persones que tenem doncs, es anirien fent grans i que també caldria ser flexibles amb els horaris, amb les activitats diurnes i, per tant, ja fa temps que en aquell centre sí que hi ha moltes persones que van al centre durant el dia, al centre ocupacional, però n'hi ha d'altres que potser només hi van alguns dies i els altres es queden allà i, per tant, oferim la flexibilitat que en aquest moment necessiten. Això seria el que serien les llars residències, però després tenim un altre bloc molt important, que són els pisos amb el servei de suport a l'autonomia a la pròpia llar. Aquí tenim dos tipus. El que es fa en uns pisos que Prodis posa la casa, posa el sostre, i aquí tenim unes 15 persones ateses, i després tenim un altre servei que es fa ben bé als domicilis, on que potser hi ha un familiar i tot. De tot aquest ventall que ens has explicat del tema d'habitatge, el tema de la llar, hi ha persones que tenen aquesta intel·ligència límit també, no? I tant, sí. Quants més o menys? En els pisos amb suport n'hi han 3 i a les llars n'hi han 3. Però, clar, estic dient uns números, sent molt estrictes, clar, mirant el certificat de discapacitat. Podríem trobar altres persones que en realitat aquest diagnòstic hi és present, però no s'ha arribat a fer oficial. El tema que aquestes persones arriben a la jubilació, arriben a grans, i llavors, Anna, tenen un altre procés a l'hora d'envellir? Tenen altres característiques? Com funciona? Jo el que més destacaria és que envelleixen en general com tots, és a dir, cada cop hi ha més esperança de vida, cada cop hi ha més gent gran, sí, i per tant és algú que hem de tenir en compte a nivell de salut. També es produeixen canvis a nivell biològic, social i psicològic com amb tothom, però sí que si no reben aquests suports, tant a nivell de doncs, programar visites mèdiques o compta amb els hàbits d'alimentació, doncs si no es fa això, sí que està demostrat que aquest envelliment és més patològic, no? És més precoç o hi ha més problemes de salut. Clar, jo suposo que en el cas de Prodis que teniu aquestes persones amb discapacitat intel·lectual, aparell cerebral i malaltia mental, potser és com un doble vulnerabilitat, no? Una per al propi per fer-se gran i l'altra per les seves característiques de tindre aquesta pròpia discapacitat, no? Podríem dir que seria això una doble vulnerabilitat, no, Anna? És així. Sí? Són aspectes que s'han de tenir en compte i s'han de preveure, no? Clar. Hem de treballar perquè busquem... per construir recursos que tinguin en compte aquests canvis. En el Centre Especial de Treball penso que és molt important que hem de tenir en compte que fàcilment hi ha una baixada productiva. De fet, no cal esperar a que es facin grans. Seria una cosa que pot venir al cap de 10 anys. I això ho hem de tenir previst no només en un Centre Especial de Treball que ja té una protecció, sinó que ho hem de tenir en compte també la societat en general amb la integració que es fa amb les empreses ordinàries, que n'estem molt orgullosos, no?, de tots els processos d'integració a l'empresa ordinària, però després la societat ha de preveure que hi haurà una baixada. Correcte. Que apareixeran potser algun tipus de dificultats i hauríem de tenir un retorn, hauríem de pensar altres serveis que potser ja estan pensats, però que el problema és que no estan ben finançats o que no és fàcil l'entrada en aquests recursos. Sí. Ara parlem de la finançació, però també m'interessaria que l'Ainhoa, que té totes aquestes persones treballant, què detectes tu quan es van fent grans aquestes persones, aquesta problemàtica, diu, bueno, jo estic treballant ara, però d'aquí un temps ja no podré treballar, aviam què faré? Que aquesta problemàtica segur que les troben moltes altres persones que no tenen cap tipus de discapacitat, però en el Centre Especial de Treball, com ho detectes, aquestes persones que es van fent gran? Aquest patiment o aquesta angoixa, potser? Això hi és, això existeix, ens ho trobem, i no només de les persones, sinó de les famílies també, no? Moltes vegades són els familiars qui ens demanen, no?, què passarà quan el meu fill, el meu germà, o el meu... qui sigui, ja no treballi, no tindrà una ocupació diurna. Pensem que és molt important, no?, que puguem estar ocupats, que tinguem aquesta ocupació i, de fet, a les llars ens ajuda molt el tenir persones ocupades, ja sigui el taller ocupacional o ja sigui el Centre Especial de Treball, no?, quan no hi ha aquest doble... aquesta doble font, realment ens és molt difícil el seguiment.
com diu l'Anna, hem de treballar, no? Una mica doncs, per anar fent aquest futur cada cop més al nostre abast. Però fa patir, eh? fa patir, realment, tant a les persones com als familiars i als professionals, per suposat. Helena, vosaltres doncs, teniu un programa pilot que porteu un temps treballant. Explica'ns en què consisteix aquest programa pilot, que va adreçat justament a aquest col·lectiu de persones amb intel·ligència límit que ja tenen una edat, amb un suport a la llar per poder tindre aquesta autonomia personal, no? Clar. De fet, és una mica el funcionament, és com el que tu has explicat, les nostres llars residència també tenen un funcionament que complementen horari de serveis diurns, la gent en principi ha d'estar vinculada a un SOI, a un centre ocupacional, i llavors s'obren la residència a partir de les 3 de la tarda, però llavors el que ens trobem en una de les llars és justament això, persones que van complint anys, que potser ja no estan vinculades a un servei diurn, gent que s'ha quedat a l'atur des de fa temps i que per qüestions d'edat i amb la crisi també ha sigut molt, molt complicat poder tornar al mercat laboral. I ens trobem que, clar, a les 9 del matí no pot ser que la gent hagi de marxar de la llar sense tenir una ocupació. I és en aquest moment quan ens plantegem poder obrir la residència a les 24 hores amb aquesta idea també, flexibilitzar els horaris, que la gent pugui romandre a casa més tranquil·lament, pugui portar doncs, bueno, un altre ritme, no? Més tranquil, però sí pensant en que puguin fer un envelliment actiu, que no hiperactiu, vull dir, actiu en el sentit de buscar activitats que siguin significatives per a aquestes persones, vull dir, no es tracta de que nosaltres els omplim el temps, sinó d'anar buscant quines activitats els hi pot engrescar més, llavors anar combinant activitats en les que hi haurà un acompanyament de l'educadora i que entre tots es buscarà, i activitats que a la persona ja li gratifiquen per si mateix i ja cadascú pot tenir les seves opcions de lleure i llavors poder combinar una cosa i l'altra. I plantejar activitats a nivell doncs, físic, d'alguna cosa d'exercici, però molt adaptada, si és una relaxació, si és un ioga, si són unes caminates, si és un tai chi, vull dir, és anar buscant aquestes activitats, tot el tema de l'estimulació cognitiva i també molt el tema de la cura de salut. Comptem amb una nutricionista voluntària, una metgessa nutricionista, que, bueno, que ha començat a fer xerrades d'alimentació saludable amb la idea de que la gent doncs, es faci càrrec de la seva cura personal, de com ha de ser aquesta alimentació, de com ha de ser una compra doncs, saludable, com hem de fer un picoteo saludable, que això crec que ens aniria molt bé a tothom. A tothom, clar, sí. Però bueno, és en aquesta línia. I que participin, sobretot que siguin ells els que puguin decidir, puguin participar de la recerca de les activitats. Això és important el que està dient, perquè abans de continuar aquest tema, Anna, quines necessitats tenen aquestes persones que necessitin doncs, aquest tipus de suport? Quines mancances tenen perquè necessiten aquest suport? Suposo que, no sé si a l'hora de cuinar, a l'hora de fer tasques a la casa, quines són aquestes necessitats que heu detectat? Clar, a l'hora d'organitzar-se, de planificar-se, de potser memoritzar una recepta, com es segueixen aquests passos, doncs sempre és necessari aquest tipus de suport i aquest acompanyament. Clar, llavors, a l'hora d'aquestes activitats que feu, clar, és important que aquestes activitats que estiguin motivats, no? Que estiguin motivats i agradin i participin, perquè fer per fer no agrada a ningú. A ningú. O sigui, llavors, vosaltres com ho treballeu? Més a nivell individual, atenció centrada a la persona, o també treballeu a nivell de grup? Com ho feu, Anna? Doncs, en especial els tallers d'estimulació cognitiva, ho treballem de totes maneres, perquè el que volem és que no s'avorreixin, que vagin motivats. Clar. Aleshores, des del Centre de Psicologia de la CIT, amb una sola sessió que fem setmanal, que dura una horeta, treballem en grups, amb dinàmiques que prèviament ja hem preparat en funció del que ells necessitaven treballar, ja sigui memòria, atenció, llenguatge. Després també treballem una miqueta a nivell individual en fitxes i també utilitzem el programa de Neuropersonal Trainer de la Goodman. Molt bé. Després, a la segona part, han vingut unes quantes persones que viuen aquests habitatges i ens explicaran què fan i com és que s'ho passen tan bé. Un altre tema és important és que, clar, tot això que estem parlant, aquests habitatges, que estiguin en condicions, això ja també hi ha un problema econòmic, no? Perquè això té un cost. Com vosaltres rebeu algun tipus de subvenció per tirar endavant aquest projecte? Clar, en aquest cas concret hem obtingut la financiació perquè hem presentat un projecte a la Generalitat i ens l'han aprovat, però de moment el tenim per un any. Vull dir que aquí la lluita és
aconseguir la financiació per tirar endavant, no? Clar. I que poder fer aquesta prova pilot amb aquesta llar, perquè tenim aquestes necessitats concretes, però també hem de pensar que això, aquestes necessitats aniran canviant. La gent que hi viu ara és gent força autònoma i el que estem fent és prevenir i tenir qualitat de vida ara per fer tenir un envelliment amb qualitat de vida. Clar. I tot el que treballem ara ens servirà per més endavant. Però aquestes necessitats aniran canviant i això ens ho trobarem, que potser d'aquí 5 anys o d'aquí 10 anys hem d'adaptar la llar d'una altra manera, no sé, amb llits articulats o hem de facilitar les coses. Vull dir que ara la financiació és una cosa molt concreta d'un projecte que tenim, però clar, aquí... És el que dius tu, que ens hem d'adaptar, però Anna, des de Prodis, no sé si les residències actuals que podem tenir, les convencionals, estan adaptades a les necessitats del perfil d'aquestes persones que estem dient, o hi ha feina a fer? Hi ha feina a fer, però també hi ha de tot. Jo crec que, el que no podem generalitzar massa. Pots trobar allà residències que sabran adaptar-se perfectament, però potser no en trobaràs proutes per les demandes que hi ha. El que jo vaig veient és que és necessari que hi hagi molta més flexibilitat en tots els circuits, perquè és amb la flexibilitat que podem trobar la solució de totes les persones que tenem. Sí, em sembla perfecte que comencem vies noves, que l'administració estigui d'acord amb finançar projectes pilot i veure com funciona. Nosaltres ja ens hi apuntaríem a la vostra proposta, perquè ara mateix ens cobriria, ens cobriria doncs, aquest projecte ja que ja vam començar com vam poder fa anys. Però penso que se n'han d'obrir tantes de vies perquè hi ha moltes persones diferents i cada una requereix el seu circuit. Per exemple, hi ha persones que hem comprovat que han passat en una residència de gent gran i estan fantàstics i s'ho estan passant bé, han baixat l'activitat, no van com anaven quan estaven amb nosaltres, que durant el dia anaven a un taller, a la tarda a una llar, sinó que es queden en un sol lloc, però ja els hi feia falta, ja ho volien. Hi ha altres persones que no te'ls pots imaginar allà, perquè durant el dia necessiten una activitat molt específica. I llavors podria passar-te que en una residència convencional no sapiguessin fer-ho. Per tant, a vegades el que trobem a faltar és que hi hagi com més formació entre nosaltres, que sigui formació, normal. Formació, més preparació. També, en el cas aquest, aquí a Terrassa s'ha parlat moltes vegades, hi ha una problemàtica, el tema de les places públiques a les residències, que això és una altra. Podria estar ben adaptada a professionals, però després el cost d'aquestes seria molt elevat, tampoc podrien accedir-hi. O sigui que aquí se'ns afegeix un altre tema, de dir, una residència que estigui en condicions a nivell arquitectònic i també de professionals, però després no sigui assequible per la butxaca de les persones, que això els hi passa a molta gent. El que estem parlant, estem a punt d'acabar la primera part, però clar, l'administració també és responsable de tot això. Les administracions, hi ha una realitat, hi ha una problemàtica i s'han de buscar solucions. Què creieu que hauria de fer l'administració? Abocar més diners, responsabilitzar-se més? Complexa, Helena? Complexa, molt complexa, però jo estic molt d'acord també en poder crear potser un model mixte, perquè així la gent també tindrà la lliure opció d'escollir. Vull dir que la gent pugui optar per dir jo vull continuar visquent en el lloc de vida que he tingut sempre i llavors que l'administració pugui ajudar per dotar de recursos i que la persona pugui continuar romandre a la seva llar, perquè al final ha estat la seva llar durant tota la vida. I també l'opció de poder escollir això, una residència de gent gran, però també això, amb una comunicació i amb una informació cap a les residències de gent gran, formació més ràtio de personal, perquè al final també veus moltes vegades que a la residència doncs sí, hi ha un cuidador per 15 persones, a lo millor hi ha un educador que va una estoneta, els hi fa unes activitats, juguen al bingo, home... Igual fa falta alguna cosa més. Aquí ja n'estaríem totalment d'acord, no? O sigui, el que penseu, el que dieu, tant Prodis com la vostra associació, penseu el mateix, no? Sí, jo crec que sí que estem molt aliats, alienats. Ai, no ho sé. Alineats. Que ho veiem molt semblant, eh? I, bueno, la línia que nosaltres hem agafat és aquesta, la d'empènyer diferents camins, i un dels camins seria el que, per exemple, l'administració els demanem que no siguin inflexibles. I no perquè has passat en un centre de gent gran has de perdre una plaça de centre ocupacional. Almenys durant un temps
seria bo combinar aquests dos serveis, no? Doncs, per exemple, jo el que els demanaria és més flexibilitat. Això vol dir més diners? A vegades sí, eh? Això vol dir més diners. Clar. Hi ha vegades que dius, no, ara mateix aquí s'estan posant rígids en una cosa i no aporta res. Mm-hmm. Eh? Hi ha vegades que són diners. Molt bé, doncs parlant de diners, parlant de pauses, ara fem una petita pausa i després molta més informació sobre el tema que parlem avui, persones amb intel·ligència límit. Vinga, tornem a estar amb tots vosaltres. Avui parlem del tema de la intel·ligència límit i sobretot els habitatges, les llars, on viuen totes aquestes persones. I ens ha vingut una representació molt autèntica, la Manuela, la Manoli. Manoli, gràcies per vindre al nostre programa. Com viu a casa seva, a la llar aquesta? Abans he dit, hi ha dies que vien i dies que no tan vien, no? Però... Somos 7 persones en el piso. 7. Y cada uno hacemos diferente. Entonces, claro, siempre hay un pequeño pite, sí, y un faro, porque tú, yo quiero eso, yo quiero lo otro, yo también lo quiero. Claro. Y siempre hay un enfrentamiento o algo así. Sí, un faro, bueno, una cosa así, ¿no? Pero después se arregla, ¿no? Sí, después, pero normalmente estoy bien. Estás bien, claro. A mí me han dicho, yo he visto que te he visto en varios reportajes de televisión, sí, y cocinando te he visto. Bueno, porque vino la tele y lo hice. Ah, pero... porque vino la tele y lo hiciste. Pues no te agrada cocinar, Manoli. Sí, me agrada, pero normalmente no lo hacemos nosotros, lo hace la trituradora. Vale, vale, vale. De cuando en cuando la echamos una mano. Sí, claro, ¿vale? La duramos y eso, pero nosotros hacemos la faena de casa. ¿De casa? Sí. ¿Y qué haces de casa tú? Yo ese mes me toca poner mesa. Mesa, muy sí, bien. Me deviene, me tosa otra tosa y así. Sí. ¿Y cuando pones la mesa, pones Manolo Escobar o no? No. No, hombre. Yo no. Creo que posarías la taula mejor. A ti te gusta Manolo Escobar, ¿eh? Sí, me encanta. Ens has portat un compact de Manolo Escobar. Y una foto. ¿Y esta foto quién es? Mi hijo y mi sobrino. Ah, muy bien. ¿Y te agrada el Manolo Escobar así, no? Sí. Sí. En el lloc on viviu, sois casi todo mujeres. Sí. Sí, som. Uy, a ver, vamos por aquí, Manuela, le pasas el micro, por favor. Josep, ets l'únic, tu no? Sí. ¿Y qué fa un home amb tantes dones? Sí. ¿Eh? Sí. Pero soy yo, uh-huh, pero luego juego a la petanca. Tú jugues a la petanca, ¿eh? Sí, a la medalla. ¿Aquesta medalla? Sí. ¿Dónde la vas guanyar, aquesta medalla? A Carres, uh-huh, y a Carres una pesa. Sí. Y a pesa, ya que yo antes trabajando... Yo, 3 años. Va estar treballant 3 anys. Sí, pero luego apuntado a la petanca, ahora juego un año, ya me gusta mucho la petanca, super, paso rato súper bien, cada sábado, cada 15 días, juego a la petanca, paso más traído. És el que t'agrada més, la sí, petanca. Sí, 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 futo súper bien, más traído y... Vido poquito piso y... T'olvides dels problemes quan jugues a la petanca, sí, eh? Sí, sí. Eh que sí? Sí, sí. Tu ves tirant boles i els problemes se'n van. Sí, sí. Eh que sí? Vinga, sí, sí. Pam! I anar tirant, molt sí, bé. Sí, sí. Li passes a la Núria perquè la Núria ja, va, no... Passa. Núria, tu petanca no, eh? No, jo petanca no, m'agrada però... més fer mitja. Mitja. Aviam què ens has portat aquí, aviam. Ja ens hi pots fer-ho tot. Un vestit que estic fent. Aviam quin vestit estàs fent. Per la meva neboda de Bilbao. Ah, molt bé, que maco. Josep, ajuda. Vinga, Josep, ajuda. Aquí, ara. Vale. Josep, aguanta i la Núria parla. I això aquí. És un vestit i aquí també tinc la part de davant. Molt bé. T'agrada molt? Molt. Sí, no? Molt, molt. Te n'oblides dels problemes, Núria? Uf, moltíssim. Moltíssim. Guarda, veus? Josep, no te'l deixa, que se'l guarda, eh? Hombre. Sí, sí. Núria, i tu quines tasques fas? Quines coses fas a casa? Els diumenges sí, fem tots junts les tasques del... De la casa, de la llar. De la casa. Netejar i tot. Hi ha vegades, sí. Hi ha vegades que una neteja l'habitació i l'altra fa el menjador. Estem molt ben organitzades, eh? Home, si no ens ho organitzem així, malament. Malament,
Malament, molt bé. Estàs contenta en aquests habitatges, en aquestes cases? Sí. T'agrada, no? I des de que s'ha fet el canvi, que a les 9... Clar. Que no tens que sortir tant d'hora, perquè tenies que sortir abans. Clar. Abans de les 9 ja no tornava fins a les 3 de la tarda. I què feies? Pues jo m'entretenia anar a la botiga de les Llanes i allà passava l'estona. Vale. I després anava a dinar a Siracusa. Molt bé, molt bé. Pots passar el micro a aquest noi que tenim aquí darrere, el Fede? Fede. Hola, buenas tardes. Quin és el teu dia a dia? Què és el que fas? Tu ets una persona molt activa. Sí, sí, bastante. Què t'agrada fer? Tu què et motiva? Bueno, me motiva també jugar a la petanca. També en petanquero, també? Ja llevo 23 anys jugando. Ajá. Has tirat moltes boles, eh? Sí, demasiado. Sí, sí, sí. Però bueno, la edad también pasa factura, eh? Molt bé, molt bé. No, bueno, mi vida, pues... Trabaja en la Fundación Prodis, que ya sí. Llevo 23 años trabajando. Muy bien. Tengo muchos compañeros, me relaciono muy bien con ellos. Y también, aparte, con las psicólogas, con gerente, todos. Tot l'equip. A Prodis cal dir que hi ha un gran equip de professionals sí. Que us ajuden a bastante. Cobrir les vostres necessitats, donen el vostre suport perquè pugueu desenvolupar-vos a la vida, al dia a dia, no? Sí, sí. Yo tengo un soporte, que bueno, tengo un monitor que viene 3 días a la semana. Y si vamos a ir a comprar, vamos a comprar ropa... Ah. Bueno, es como un día a día. Tu també vius en una d'aquestes cases... No, suport? Yo vivo solo. Tu vius sol. Hosti, autónomo total. Sí, sí. Sí, sí. Mira, parlant de... Pero bueno, autónomo, pero vigilado. Vigilado, vigilado, ¿eh? Eso sí. Bueno, molt bé, molt bé. Tots ens han de vigilar una miqueta, però si no ens podíem... Bueno, bueno, millor, porque el día de mañana, pues sí, lo que pasi... Sí. Millor. Molt bé, molt bé. Pots passar el micro al noi del costat, perquè ella és el que voldria és fer el que tu fas. Ser autònoma i tindre casa teva, no? El teu nom? Ariana Cid. A tu també t'agradaria, Ariana, tindre sí. Casa teva i tot? Sí, però una mica més endavant. Més endavant. Digues, poc a poc no correm, no? Però tu tens el cap, oi? Sí. Molt bé. I el dia a dia, ara per ara, què fas tu? Estàs al SOI? Sí, estic a la part de bugaderia de Prodis. Roba neta. Sí. Molt bé. Queda ben neta la roba allà? Sí, la rentem. Molt bé, molt... I t'agrada estar allà? Sí. Sí, sí. I quin ambient es viu allà, entre tots els companys i companyes? Doncs, bon ambient, en general. Hi ha bon ambient. Però tu tens al cap això, eh? Independitzar-te. Sí. Bueno, doncs, com coneixes el Fede, et pot anar dient com ho pots anar fent a poc, eh? No corris, eh? Que encara ets molt jove. I la teva companya també pensa igual que tu? Aviam, preguntem-li. El teu nom? Cati Casanovas. Molt bé. Cati, tu també et voldries independitzar? Sí, bé, però més endavant. Clar, no correm. A poc, és important tenir objectius, motivacions. Tu estàs a la bugaderia, també? Sí, igual que ella. Molt bé. Arriba molta roba cada dia? Sí, van portant de baix fins que sigui d'un altre lloc. Em sembla que arriba també bastanta roba d'escoles bressol, de guarderia, sí, oi que sí? Sí, d'escoles i de residències. I de residències també, molt bé. I vosaltres, qui us renta la roba? Ai, quin silenci. Qui renta la vostra roba? Cati. Bueno, a vegades ho fan els nostres pares i a vegades ho fem nosaltres. Bueno, jo m'imagino que, hosti, pares, netegeu la roba que porto tot el dia netejant roba, no? També és així, sí. Eh? Pots passar el micro a la Cristina? Cristina, tu estàs al SOI, explica'ns què és el SOI. Doncs bé, el SOI és el Servei Ocupacional d'Inserció. El que pretén és entrenar i formar les persones en diferents hàbits i habilitats laborals, no? Intentem doncs, que aprenguin diferents feines per al dia de demà doncs, poder-se incorporar en un lloc de feina. Però bueno, a banda d'això, l'important és que vinguin cada dia, que tinguin una ocupació, que es relacionin, com diuen, no? Tenir un equip de companys... i que s'ho passin bé i gaudeixin d'allò que fan. Clar. Tu creus que actualment les persones amb discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral, malaltia mental, estan prou incloses, prou el tema inclusiu dintre la pròpia societat? Encara queda molt camí per fer. Home, penso que ha canviat molt i que cada cop estan més incloses. De fet, la majoria de nois que venen al SOI participen en esplais, sí. En clubs d'esport, però bueno, queda encara camí, no? Vull dir, queda camí perquè realment tothom pugui participar de l'activitat que vulgui, amb l'entorn que vulgui, sigui normalitzat, no? Molt bé. Ara anem a preguntar al carrer justament aquesta pregunta. Aviam si ja tenim una societat inclusiva, és veritat? És l'objectiu? Anem pel camí? Anem a veure i escoltar-ho. Mejor que antes, sí.
siempre no lo tendrán tan fácil como las personas que estamos bien, pero yo creo que esto irá mejorando. La societat hauríem d'estar obligats a que ells formessin part com nosaltres, perquè a lo millor tenen una minusvalia X per unes coses i per altres poden estar inclús per sobre de les persones que creiem que són aptes per tot. Vol dir que hauríem d'estar obligats a fer-ho. I crec que per descomptat tothom som útils en aquesta societat. Simplement és buscar-ne a cadascú el seu lloc. Home, són persones igualment, encara que tinguin certes coses, però són persones igualment. Sí, és molt dolent discriminar una persona pel fet de que sigui diferent a nosaltres o tingui un problema diferent, o que sigui. És tan evident, no?, des de la possibilitat de moure's autònomament pel carrer fins a les ajudes amb la llei de dependència. No està això ben arreglat encara. A vegades veiem notícies, no moltes, perquè no surten, però de gent que té problemes de mobilitat, problemes d'algun tipus de disminució o així, que no poden exercir un treball normal i en condicions normals. Sí, suposo que queda molt camí. Vosaltres que treballeu el dia a dia i veieu aquestes realitats, quin moment estem? Estem en un bon moment? Ainhoa, evidentment s'ha avançat, només faltaria que no s'hagués avançat. Estem ben encaminats, creus? Penso que sí, que és veritat, que anem cada cop a millor, però sí que penso també que hem de visibilitzar més aquest col·lectiu. I avui que estem parlant de funcionament intel·lectual límit, penso que és un grup de persones que coneixem poc, no? De fet, a nivell científic tenim també com molt poques dades, no? Hi ha com poca investigació encara, sabem poques coses, però en canvi estem veient, no?, que necessiten doncs molts suports i que tenen moltes necessitats especials. Llavors penso que cal que ens formem i clar, cal que informem també, no?, a la societat, com dèiem abans, no només a les llars de gent gran, sinó també doncs en els professionals de la salut, professionals del món judicial també, professionals del món de l'escola, no? Vull dir que tots en general crec que hem d'anar tenint cada cop més informació, no?, d'aquest col·lectiu i de quina manera podem, no?, ajudar o oferir els suports que necessiten. Clar, Anna, això suposo que el que diu l'Ainhoa està clar, la societat s'ha de preparar i ha de ser conscient d'aquestes realitats i sobretot trobar-ho com una normalitat, no? Perquè penso que la diversitat és la millor manera d'inclusió en una societat. Estic d'acord, però perquè puguin fer una vida la més normalitzada possible, és necessari abans posant l'èmfasi en el reconeixement de la diferència. Per això trobo que l'Ainhoa doncs ho diu bé, no?, que precisament aquest col·lectiu, el que té aquest nivell intel·lectual molt alt, és a dir, que la discapacitat intel·lectual és poqueta, ha quedat durant molts anys que ningú, de fet, segons com, no es contempla com una discapacitat. I amb els anys el que estem veient és que en realitat a darrere hi ha una pila de problemes funcionals que estan generant que siguin considerats com que no necessiten tants suports i en realitat en necessiten molts, perquè al llarg de la seva vida, socialment, les coses se'ls va complicant molt i la societat no està preparada per entendre que sí que necessiten ajuda. Ho poden confondre amb mals hàbits, amb doncs, cara dura, amb unes coses, unes conductes que les tenim com mal vistes i en realitat és una dificultat. Per tant, primer, hem de posar èmfasi en que sí que hi ha una dificultat i que siguin atesos amb especificitat en diferents àmbits. A l'escola, a nivell judicial també, necessiten uns suports. Normalment el suport consisteix en la modificació de la capacitat legal, necessiten un tutor, és necessari, necessiten una bona defensa quan hi ha uns conflictes amb els que es poden posar i a nivell sanitari també és molt important. Per tant, Sí que a la llarga volem que sigui normal, però el que estem fent ara, que és no necessiten res, això tampoc porta enlloc. No porta enlloc. Helena, vosaltres ho sabeu molt bé des de la vostra associació. Què penses sobre el que diu l'Anna? És aquest el camí, no?, que hem d'anar? Sí, el camí és visibilitzar les persones perquè, clar, que ens trobem que són gent que moltes vegades aquestes dificultats el que provoca és un aïllament social. Clar. I
tots necessitem formar part d'un grup, formar part d'un col·lectiu, de gent. Llavors, què passa? Que si algú que em diu de traficar, que em diu de provar aquesta droga, de no sé què, em farà cas, formaré part d'un grup, allà me'n vaig. No per una voluntat, a lo millor, sinó bueno, com tal de formar part d'un grup. Llavors, són gent especialment vulnerable. Llavors, nosaltres també treballem molt per això, per treballar en la societat, i quan busquem, per exemple, els pisos, els habitatges, han de ser barris que ofereixin un entorn normalitzat, també, no? El que parlàvem, pisos que estan integrats a la comunitat, no són aïllats. Clar. Sempre intentes fomentar les relacions, relacions normalitzades, però són gent especialment vulnerable. Llavors, ho hem de visibilitzar perquè la gent entengui, no? Que... Aquí, Anna, també és molt important el tema de la socialització. Aquestes persones, quan arriben a aquesta edat, potser encara són més vulnerables perquè poden patir aquest aïllament. Com van a un centre especial de treball, ja tenen, entre cometes, resolt aquesta socialització, o quan fan algun esport, però quan es fan més grans, potser poden caure en aquest aïllament i poden tindre problemes de tabaquisme, potser fins i tot alcoholisme, i llavors això ho hem d'evitar-ho, no? Com ho podem treballar, aquesta socialització, quan es fan grans? Clar, seria també identificar cada un quina problemàtica que té, quina dificultat pot tenir, però així en general jo diria que és trobar allò que els motivi, com per exemple a la cita tenim el club social, on poden fer activitats i tenir un grup d'iguals amb les mateixes dificultats, perquè jo crec que és molt important que a nivell social es puguin relacionar. Amb tot això que m'estem parlant, he buscat una frase que em va agradar, diu: les persones amb intel·ligència límit, els invisibles. Clar, però això és molt dur, perquè és una frase només, però la realitat és dura, que siguin invisibles quan són persones com tothom hi ha de viure. Llavors, com podíem capgirar aquesta situació? Perquè tant vosaltres com a professionals, els propis usuaris o aquestes persones que tenen aquesta intel·ligència límit, i els familiars també, és el problema de la societat en si, no? De que hem de buscar, potser, des de les escoles, no? Des de petits, des de les escoles, de fomentar, ensenyar, vale? Que visualitzar el que dieu, no? O sigui, és important l'escola, Helena. Sí, és importantíssima. De fet, el que veiem és, moltes vegades, fins que no hi ha un diagnòstic, per parlar de diagnòstic, què passa? Que es malinterpreta, es pensa que aquest nen és un vago, és que no li interessa, és que és un follonero. Moltes vegades, abans de semblar tonto, la lio i així quedo, no? Vull dir que moltes vegades van creixent amb aquestes dificultats. Dificultats per entendre els acudits, per entendre les bromes que fan els altres nens. Tot això va fent un pozo. Llavors, nosaltres ho veiem quan la gent arriba a l'escola de vida Montserrat, de la CIT, que he explicat, que és una escola adaptada, tant les famílies com ells mateixos diuen: m'ha canviat la vida, perquè ara veig que hi ha altra gent que té les mateixes dificultats que jo, que aquí m'entenen. Pares que et diuen, no, això, que pares que et diuen: és que jo he trucat a altres pares perquè convidin el meu fill a una festa d'aniversari. Això és molt dur. I quan de cop i volta veuen, no, que els seus fills s'estan relacionant, tenen un grup d'iguals, que queden, que entren, que surten, que després sortiran altres dificultats, sí, i per això s'ha de fer aquest acompanyament. Però clar, realment és això, no? Quan a l'escola, si els professors no ho saben, i les pròpies famílies no ho saben, ni la pròpia persona de vegades sap què li passa. Clar. Em costa entendre aquestes coses, perquè jo no sóc com aquell d'aquí al costat, i perquè jo no tinc nòvia, i anem creixent, i aquell ja està estudiant, i jo per què no? Clar, aquí, Helena, suposo que vindria el paper dels professionals, aquí és clau, no? Com teniu a les vostres associacions, aquest recolzament psicològic, terapeuta, per poder treballar-ho. Perquè no és tan sols el propi usuari, la persona que pateix això, sinó la pròpia família, com dius, el tema dels pares, no? Llavors aquí és molt important els professionals que esteu a les dues entitats, Anna. Les famílies són fonamentals, les famílies hi són sempre. Nosaltres acostumem a treballar durant el dia, després descansem i els hi hem de donar, doncs, tot el poder, no? Els hem d'escoltar, ens hem de passar informació mútuament, els hem d'empoderar perquè la seva feina és molt important.
I també, no només els que nosaltres atenem perquè estan en, perquè els seus familiars estan en els nostres centres, sinó que també hem de tenir contacte amb les famílies que no estan aconseguint que els seus fills estiguin enlloc. Perquè, de fet, de tot el que estem dient, jo penso que una de les idees importants és que quan entren en un servei com el nostre, en general, la seva qualitat de vida ja millora exponencialment. Sí. El problema el tenim amb la quantitat de gent que no accedeix a cap servei. No? Llavors, hem de trobar la manera també que els familiars s'associin entre ells per poder reivindicar que volen que els seus fills també tinguin un centre especial de treball o que tinguin un servei ocupacional d'inserció, volen tenir una plaça d'habitatge i no haver de patir tant per aconseguir-la, perquè diria que l'èmfasi principalment està en els que no han entrat. Clar, en el cas d'aquests que ara, per exemple, el programa aquest que estem fent i aquesta informació que estàs dient és molt encertada i idònia, algú que ens estigui veient i digui, ostres, a la meva família em passa, o al meu veí li passa, què ha de fer? Primer de tot, a l'assistent social, directament a Prodis, què ha de fer? Bé, pot anar a tot arreu, pot anar a l'assistent social d'un centre de discapacitats, o pot anar amb l'assistent social del barri, pot anar als centres específics, pot anar al centre d'atenció al discapacitat. I té diverses portes obertes per poder anar. Té diverses portes, sí. L'important és que hi vagin. L'important és que comencin a moure's, perquè llavors ja els hi dones una informació primera i ja els hi dius que si el primer pas que han de fer és aconseguir un certificat. A vegades això costa de pair perquè et diuen, home, però ara m'estàs posant una etiqueta. És una etiqueta que no has d'anar ensenyant. El que hem de fer és que comptis com una de les persones que necessita aquest suport i, a més a més, t'estàs obrint, t'estàs apuntant amb una llista per un dia, que, si necessites un servei, hi puguis accedir. Bé, això és el primer que els hi direm i després, sobretot, vetllarem per ells, farem tots els possibles perquè algun dia tinguin un servei. Segur que serà així. Abans ho comentàvem, que és important la motivació, també és important l'autoestima, i el Josep ho veia amb aquesta medalla que tenia i també el Fede, que porta molts anys jugant a petanca. Nosaltres sempre, des d'aquest programa, fomentem l'envelliment actiu i, per què no, a l'oci i la cultura. Aquesta setmana veiem què recomanem. Aquest diumenge 25, a les 6 de la tarda, a l'Auditori d'aquí, Terrassa, l'Elisabet Franc, flauta travessera, i el Josep Gufforn, piano, Gypsy Airs. Doncs és una proposta, és un viatge per viure diferents tendències, però que no us ho podeu perdre. És una, com diuen els gitanos, que els gitanos no paren mai de viatjar, la música tampoc té fronteres. Aquest diumenge 25 a l'Auditori a les 6 de la tarda. Ens queda poc temps, però parlant d'oci, aquestes persones també necessiten oci, també necessiten sortir, cultura, esports. Vosaltres quines propostes els hi proposeu a tot el grup de persones que participen a la vostra associació? Doncs tenen moltes alternatives, des d'extraescolars, de bàsquet, futbol, teatre amb el Toni Albà, tenim també tallers d'habilitats socials, tenim el club social que t'he comentat abans, el club divertiment, vull dir, hi ha moltes alternatives i ells en funció del que més els agradi o en el grup en els que es sentin més còmodes, doncs... L'important és això, que s'apuntin al que els agrada. Exacte. No al que li digui, et toca a tu, no? És important això. I a més, justament avui, Anna, avui de Prodis, avui tenen un espectacle. Avui hi ha un espectacle. Jo dic espectacle perquè ja, dintre de Prodis, ja no dic ni una obra de teatre ni musical, són espectacles. Sí, perquè és un tot. És una experiència. Tot una experiència. No és només una història, sinó aquesta vegada estan fent, ja deu ser ara, Blanca 2.0, i nosaltres avui no ho hem pogut veure, però ho veurem, segurament ho hauran filmat. Home, són moments genials perquè és la possibilitat de que tots desenvolupin la seva capacitat d'expressió, la seva creativitat. Penso que és molt important. Això es fa dintre del context del centre ocupacional, però que això seria dintre doncs, un horari de 9 a 5, tot i que el dia del teatre és més tard. No? Però després, si parlem de lleure en general, des de Prodis oferim sobretot esports. La nostra tradició és activitats esportives, que ja sabem que també seria molt xulo que tothom ho pogués fer en l'entorn més normalitzat, però el que si és una activitat que surt dels mateixos tallers, té una mica la gràcia que animes a persones que potser no s'animarien mai, perquè els hi fa una mica de mandra, vull dir, el de l'esport a vegades passa això. No? Sí. Però una vegada s'hi posen?
és difícil sortir-ne'n, eh? Una vegada, sí. Llavors van cridant els altres. Van cridant, van motivant i tot això. Molt bé. Jo acabaria el programa amb una frase que m'ha agradat molt, que es diu: no limitem les capacitats de les persones, ajudem-los a integrar-se. Gràcies, Anna, Helena, Anna, Ainhoa. La setmana que ve, un tema no diferent, sinó preocupant: les pensions. 0,25%. Portem 5 anys només pujant les pensions un 0,25%. Ahir mateix, Marea Pensionistes van fer una manifestació, 3.000 persones. Els tindrem el divendres que ve perquè ens parlin d'aquesta misèria de pujada del govern espanyol, que tots el que volen és unes pensions dignes. Això al pròxim programa de la Nit dels Savis. Gràcies. Tothom integrat, tothom sense límits.